En només una hora, en aquesta zona de la Marina Port de Mallorca, a Palma, han tret tot això. 8 carros de supermercat i una moto. Es tracta d'una neteja que es fa anualment al port amb la col·laboració d'una empresa de busseig. Bueno, hi ha un doble objectiu. Per una part és el que fem, una neteja del nostre entorn, perquè és una responsabilitat, jo crec, de tots, i aportar el nostre granito d'arena per fer-lo. I per una altra part és també un tema de conscienciació. Mostrar la gent, bueno, l'incivisme o la mala praxis que fa la gent que no té cura del nostre entorn. Els bussos se submergeixen a les aigües d'aquesta zona portuària de Palma, que ara a l'estiu té moltíssima activitat, i en treuen objectes que, sorprenentment, arriben al fons de la mà. Hi ha de tot. Normalment són carritos de súper, bicicletes, avui hem tret una moto, pues, normalment són monopatins, mòbils, ara també, i botelles, òbviament. Objectes que, com veus, tenen incrustats plantes, microorganismes, algues i fins i tot petits animals. Elements que arriben a l'aigua de la mà de l'home i que contaminen el medi marí.